Salut, com esteu? Heu aconseguit aprendre alguns dels noms dels països que vam mencionar l'altre dia? I com porteu els punts cardinals? Prou fàcils, no? Com que hem començat a parlar de direccions i espais, estic segura que també vos estareu preguntant coses com, per exemple, com es dirà dalt i baix, o esquerra i dreta. Si és així, avui és el vostre dia de sort. En romanès, dalt és sus i baix és jos. Esquerra o esquerra són stâng o stânga i dret o dreta serien drept o dreapta. Què vos sembla? No és molt difícil de recordar, veritat? A més, no es podem oblidar de dos adverbis molt importants, aich i acolo, que volen dir ací i allí. Imagineu-vos que busquem algú i li preguntem on està. Unde jest? És a dir, on estàs? És possible que ens contesten sunt aich, és a dir, estic ací. Voleu saber també com s'anomenen els continents? Realment no tenen molta dificultat, ja que els noms són prou similars. Àfrica és Àfrica. L'Antàrtida és Antàrtica. Àsia és Àsia. Amèrica és Amèrica. I podem diferenciar entre Amèrica del Nord, Amèrica Central i Amèrica del Sud. Europa és Europa. I Oceania és Oceania. Fa unes setmanes vam parlar dels pronoms personals, ho recordeu? Doncs hi ha un altre pronom que ens vindria molt bé conèixer i és el pronom de cortesia d'una vostra, que tant en femení com en masculí s'utilitza en la segona persona del plural encara que es referisca a una segona persona del singular i vol dir vostè o vostès. Alguns exemples. D'una vostra sunteți român, és a dir, vostè és romanès. O d'una vostra sunteți spaniole, és a dir, vostès són espanyoles. Recordeu com podíem preguntar pel lloc d'on venia o a on anava algú? Sí, utilitzàvem l'adverbi unde. Doncs ara veurem alguns exemples del seu ús junt amb aquest pronom de cortesia. Podríem preguntar d'una vostra d'unde sunteți? Encara que aquesta frase es traduïsca per vostè d'on és, fixeu-vos en que el verb, sunteți, va en la segona persona del plural. Cal dir que en romanès hi ha un altre pronom de cortesia, encara que més atenuada que la de d'una vostra, que utilitzem en la segona persona del singular. Es tracta del pronom d'una ta. Aleshores, si utilitzarem aquest pronom, la pregunta de l'exemple anterior es faria de la següent manera. D'una ta, d'on deies? Espero que poquet a poquet aneu aprenent més coses útils sobre la llengua romanesa. Si és així, vos convido a seguir acompanyant-nos i mirant els nostres vídeos. Ens veiem pronte i fins aleshores, l'arrivederci.